Bona tarda. Si no l'heu vist abans, recomano veure abans els vídeos del format condicional normal. Ara anem a veure un tipus concret de format condicional, que és un que fa un gradient de colors entre dos colors. I aquí no hi ha cap format condicional, vale? Això és tal qual, i aquí tinc tot de notes. Pues selecciono, doncs selecciono tot això i simplement me'n vaig a format condicional i escullo el segon, escala de colors. Clic. I vull triar de quin a quin color va. O sigui, puc triar 3 o més, o puc triar... No, perdó, puc triar 2 o 3. Deixeu-me fer-ne primer en 2, que potser és més senzill. 2, que el valor mínim baixi el groc i el valor màxim baixi el verd. El mínim, ell tria el mínim que troba. Jo li puc dir, no, és que el mínim, si un alumne m'ha tret un 5 no està malament. El mínim és un valor que és... on me'l deixa posar? No me'l deixes posar? Aquí, vale, no el veia. No el veia. Vale, el valor és un 0 i el màxim és un 10. Vale, llavors, si tots em treuen 5, em posarà un color entremig. Si no hagués posat res, ella mirava el màxim i el mínim i ja feia el gradient a partir d'aquests dos. Preto d'acord? Mireu que maco. Els valors més alts me'ls ha pintat un color i si algú treu un 0, canvia aquest 11 per un 0, doncs aquest 0 és groc, el 10 és verd i d'un cop d'ull veig com està el panorama, vale? Si està les notes altes o baixes. Anem a fer-ho amb 3 colors. Selecciono tot i torno a anar a format condicional escala de colors i ara li dic 3 colors. Ara anirà del vermell al groc al verd. El groc, ell pot fer-ho calculant el percentil o puc dir-li que sigui un valor concret, ara li diré que sigui un valor concret que sigui 5, i mínim ell agafa el mínim, però també puc dir-li que sigui un valor concret que sigui el 0 i de màxim que sigui un valor concret que sigui el 10. Però bueno, si no, ell s'agafa el mínim i el màxim i ja està, ja s'espavila. I apreto d'acord i mireu que maco. Els que m'han tret un 0 és vermell, si algú treu un 1 és vermellós, és taronja fosc, i després va tornant fins al groc, que és el 5, i els positius són verds. I d'un cop d'ull veig qui ha suspès i com ha suspès. Si algú ha suspès amb un 4, doncs bueno, està bastant groc, però aquells que estan vermells ja es poden aplicar. I res, això és molt maco i molt gustós. I ho podeu fer servir. Va molt bé també per temperatures, coses així. Jo he fet amb notes, però amb temperatures és claríssim. Aquí seria al revés, els números grans els pintaria de vermell i els números clars de blau o de verd. I ja estem, això és el format condicional a escala de colors. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.